I el govern assegura que fa feina per pagar les factures que deu a proveïdors i agents socials el més ràpid possible. Assegura que els fluxos de tresoreria són molt variables dia a dia i que per això no es pot parlar de xifres concretes. La prova ràpida per detectar la sida, tallers de prevenció o atenció psicosocial als malalts són algunes de les tasques que realitzen les 7 associacions que conformen la taula per la sida. Moltes, però, encara no han cobrat els doblers per haver fet aquesta feina l'any passat. Han sobreviscut com han pogut i fins i tot algunes han deixat de pagar els treballadors i els proveïdors. Perquè aquesta situació fa perillar la seva continuïtat, avui han registrat una queixa formal davant la Conselleria de Salut. Nosaltres, en principi, aquest any estem garantint els serveis, no han tancat cap servei. Si això se perllonga en el temps, evidentment sí que ens hauríem de plantejar reduir serveis. Són els darrers en fer pública la seva situació, però no els únics a qui el govern els deu doblers. Serveis que ofereixen sindicats, patronal i altres agents socials també perillen. L'executiu assegura que s'ha començat a fer feina per pagar, mitjançant el confirming, les factures ja vençudes. El govern intenta accelerar els pagaments de tots els proveïdors i poder anar resolguent aquest problema de liquiditat que en aquest moment també pateix el govern. El govern no vol fer pública cap xifra econòmica perquè assegura que no és possible concretar-la, ja que cada dia pateix grans oscil·lacions.